Hola, molt bon dia. Avui farem una classe de ioga per petits i grans. Esteu totes convidades, no només nens i nenes, sinó també adults. I parlarem sobre la primavera. La primavera, sabeu, comença el dia en què el dia, les hores de llum i la nit són iguals, hi ha les mateixes hores de dia que de nit. I això s'anomena el dia de l'equinocci de primavera. I a partir d'aleshores, el dia es va allargant, hi ha més hores de llum, fins al dia que arriba el solstici d'estiu, que molts recordareu que és el dia 21 de juny, que és pel voltant de Sant Joan, on tirem petards. Doncs parlarem una mica de la primavera, què passa a la primavera. Doncs, com he dit, és el moment en el qual, tant la nit com el dia, tenen les mateixes hores, a principi, quan comença. Fa 3 setmanes que va començar la primavera. Voleu saludar al sol i a la lluna? A les hores de sol i a les hores de la lluna? Doncs, si els volem saludar, ens aixequem. A veure, ens posem aixecadetes i us ensenyaré primer com saludar el sol. Ens posem així de peu, molt bé. Portem les mans aquí al centre del nostre pit, on no te'n batega el cor. I agafem aire pel nas i anem cap enrere, una miqueta, dobleguem les cames i portem les mans al terra, amb les cames doblegades. Portem la cama dreta primer cap enrere i el genoll dret al terra. I després portem la cama esquerra cap enrere. Portem els genolls al terra, el tronc, el cos cap al terra i ens pugem una miqueta. Aquí. Si hi ha alguna persona que té mal a la zona lumbar, que es fiqui aquí, amb l'esfinx. Si no, pugem aquí. I una altra vegada, ajudant-nos dels genolls. I pujant aquí dalt, o bé d'aquí, directament pugem, anem altra vegada cap amunt. I portem la cama dreta cap endavant i el genoll esquerre al terra. Mirem cap amunt. Portem la cama esquerra al cantó de la dreta i pugem i saludem al sol. I portem les mans cap al cor. Saludarem al sol una altra vegada, començant per la cama dreta, com hem fet fins ara. Agafem aire i anem cap avall amb les cames doblegades. Portem la cama dreta enrere, agafem aire i portem la cama esquerra cap enrere. Deixem anar l'aire, si podem. Portem els genolls al terra i tot el cos cap al terra. I ens aixequem i agafem aire. Portem els peus al terra o els genolls i ens tornem a aixecar i traiem l'aire. Portem la cama dreta cap endavant i agafem aire. Portem la cama esquerra al cantó de la dreta, deixem anar l'aire i agafem aire, pugem i mirem cap amunt. Imaginant el sol, com el saludem. Potser algunes el veieu i potser algunes ja el veurem després quan mirem per la finestra. Tornarem a saludar el sol, començant ara amb la cama esquerra. Ho ficaré així perquè me veieu bé. Anem cap amunt i mirem cap amunt. Imaginem o veiem el sol. Baixem, portem les mans al terra i portem la cama esquerra cap enrere. I agafem aire. Portem la cama dreta enrere, traiem aire. Baixem amb els genolls del tronc cap al terra, pugem i agafem aire. Traiem aire pel nasset, si podem treure-ho pel nasset. Portem la cama esquerra cap endavant i agafem aire. Portem la cama dreta al cantó de l'esquerra, traiem l'aire. Portem els braços cap amunt, agafem
Agafem aire, imaginem o veiem el sol i baixem les mans al davant del cor. Tornem a saludar el sol l'última vegada. Començant amb la cama esquerra, com hem fet ara. Agafem aire i saludem el sol. Baixem. Dobleguem les cametes, portem la cama esquerra enrere, agafem aire. Traiem aire, portem les dues cames cap enrere. Baixem. Agafem aire pel nas. Exhalem, el traiem pel nas. Portem la cama esquerra cap endavant, el genoll dret al terra. Agafem aire. Portem la cama dreta al cantó de l'esquerra. Deixem anar l'aire. Pugem. Agafem aire, veiem el sol o imaginem el sol. Baixem les mans al cor. Esperem un momentet, que ja hem saludat el sol. Voleu saludar la lluna ara? Saludar la lluna s'assembla molt que saludar el sol, però farem com una mitja lluna. Farem també dues vegades començant amb l'esquerra i dues vegades amb la dreta per saludar igual al sol i a la lluna. Molt bé. Portarem les mans l'altra vegada al centre del cor i ara imaginarem que tenim la lluna quan pugem cap amunt. I anem i veiem la lluna. I baixem cap avall. Aquesta setmana ha estat lluna plena, va ser dimecres. No sé si va veure una lluna molt gran. Portem la cama dreta enrere i pugem. I si podem anem cap enrere, una miqueteta o més. Aquí fem com una mitja lluna. La meitat de la lluna, però aquesta setmana divendres va ser plena. Molt gran se va veure. I aquí agafem aire. I posem cap endavant. I ara és igual que fèiem el salut al sol, la salutació al sol. Anem cap enrere, la cama esquerra. Baixem amb els genolls al terra, els bracets. Pugem. Tornem a anar cap amunt. Portem el peu dret entre les dues mans. Genoll esquerre al terra. Cama esquerra al cantó de la dreta, pugem i veiem la lluna. La imaginem i baixem les mans al cor. Tornem a fer. I anem, pugem, mirem a la lluna o la imaginem. Baixem cap a baix. Portem la cama dreta cap enrere. Portem la cama esquerra enrere. Baixem els genolls al terra, baixem tot el cos cap al terra, pugem, tornem a anar cap amunt, cama dreta endavant, agafem aire i tornem cap a l'altra banda, a saludar la lluna, fem una mitja lluna. I respireu amb el nas. Agafem aire, pugem, portem la cama esquerra al cantó de la dreta, anem cap amunt, veiem la lluna, baixem, mans al cor, pugem amunt, imaginem la lluna, baixem, cama dreta enrere, ens elevem, mitja lluna. Anem cap endavant. Portem la cama esquerra enrere. Genolls al terra. Tot el cos al terra. Pugem. Anem cap enrere. Portem la cama dreta endavant. Genoll esquerra al terra. Mitja lluna. Podem estar aquí fent la mitja lluna? No us feu mal. I aquí anem cap endavant. Portem la cama esquerra al cantó de la dreta, pugem, baixem, mans al cor. Farem dos saludos més a la lluna, començant amb l'esquerra. Molt bé. Portem les mans cap amunt, cap enrere. Baixem, cama dreta,
A cama esquerra, perdoneu, enrere, primer. Mitja lluna, cap a l'esquerra. Anem cap endavant. Portem la cama dreta cap enrere. Genolls al terra. Baixem cap al terra. Elevem el tronc. Portem les cames estirades cap amunt. Cama esquerra, cantó de les mans. Mitja lluna. Anem cap endavant. Ai, perdó. I la cama ara dreta va cap endavant. Pugem. Imaginem la lluna. Baixem. Mans al cor. Farem l'últim salut a la lluna. Imagineu-la bé, Veig? Com pugem cap amunt. La veiem bé. Aquí. I baixem. Cama esquerra cap enrere. I fem la mitja lluna per salvar-la bé. Pugem. Portem la cama dreta cap enrere. Genolls al terra. Baixem. Elevem el tronc. Pugem les cametes. Cama esquerra entre les dues mans. Genoll dret al terra. Mitja lluna. Anem cap endavant. Cama dreta al cantó de l'esquerra. Pugem. Mans al cor. Ja hem saludat al sol i a la lluna. Molt bé. Tanqueu un moment els ulls. Respireu pel naset. Respireu pel nas. I a partir del dia de l'equinocci, és a dir, quan fa 3 setmanes, el dia 20 de març, ara estem el dia 11 d'abril, doncs el dia 20 de març va ser el dia aquest, el dia que el sol i la lluna van estar a les mateixes hores, diríem, els mateixos dies, a les mateixes hores de llum, de claror, que de nit, de foscor. A partir d'aleshores va començar a allargar el dia. I també els arbres, a la primavera, comencen a despertar-se. Ho heu vist? Potser ho heu pogut veure per alguna finestra que teniu, o potser per un balcó o una terrassa. Potser teniu la sort d'estar, tenir un jardí o estar al tros. I potser heu pogut veure aquests arbres com se començaven a despertar. Voleu ser un arbre al revés? Voleu ser un arbre que es desperte? Vale. Doncs anem al cantó d'una paret. Si no teniu paret, no passa res. Jo us ho ensenyaré. Mireu, si no tenim paret, busqueu una paret, però si no en tenim, el que farem és posar les mans al terra, vale? I les mans seran les arrels de l'arbre. I l'arbre es vol despertar, i aixeca. La cama és una branca, i la branca va pujant, i l'altra branca va pujant, aquí, aquí, si no tenim paret. I llavors fem petits saltets, perquè les branques volen anar cap amunt, i potser podem fer el pi. I si tenim una paret, anem a fer el que s'anomena l'arbre al revés. Adho Mukha Vriksasana, en sànscrit, amb la llengua, en el qual se van escriure els textos i les coses del ioga que estem fent ara. I el que fem és posar les mans al terra, si tenim una paret posarem els peuets a damunt de la paret i serà un arbre que va creixent. I les branques de l'arbre van pujant aquí. I podem estar aquí només, perquè l'arbre ja està, ja puja una miqueta. Podem provar. Si ens és molt fàcil, el que fem és pujar més, més, i si volem sortim de la paret, amb les dues cames. Ens mantenim aquí, allà on estiguem, notant que som un arbre que està creixent perquè hi ha més hores de llum i fa una miqueta més de calor.
perquè ha arribat la primavera. I a poquet, allà on estiguem, baixem les cames, si no teníem paret, i estàvem aquí, doncs les deixem les dues cames al terra, i a poc, molt a poc, pujant l'esquena, vèrtebra a vèrtebra, portem el cos cap amunt i ens estem un momentet aquí, notant si us heu sentit com un arbre, al revés. Respireu una miqueta, potser us heu cansat una mica. Respirem. I heu vist algunes flors? Jo aquí tinc algunes flors que se les he assecat. Però potser heu vist que aquí dins surten algunes floretes. Aquestes flors estaven primer tancades. La primavera està així tancadetes, tancades, aquí. Feu una mica les cames a l'altura dels malucs, de les caderes. I aleshores penseu, imagineu, visualitzeu que sou una flor, sou la flor que us agradi més. I la flor s'obre. Aquí. I la flor es tanca, traieu l'aire pel nas. I la flor s'obre. Agafeu aire pel nas. Se tanca, traieu l'aire, s'obre, inhalem. Agafar aire pel nas, inhalar. Treure aire pel nas, exhalar. Visualitzeu, imagineu que sou una flor, la que més us agrada, que està tancadeta i després s'obre. I es tanca. Mireu què faig amb l'esquena, feu el mateix que jo. S'obre la flor, se tanca la flor. S'obre la flor, se tanca la flor. S'obre la flor, se tanca la flor. Dieu quina flor sou. Ho podeu dir en veu alta o ho podeu dir només per vosaltres, mentalment. Dieu quina flor sou. Mira, m'ha vingut ara que sóc una flor de presseguer, de color una mica rosat. Molt bé. I aquesta mateixa flor, jo una flor de presseguer, el que farà ara és obrir-se cap als cantons, s'obre així també, i s'obre, els pètals surten cap als cantons, i aquí agafem aire, quan anem cap al cantonet traiem l'aire, agafem l'aire i el traiem. Recordeu, imagineu quina flor sou, torneu a dir si us n'heu oblidat. I sou aquesta flor. Era un arbre i ara sou una flor. I agafem l'aire, el traiem, pugem, l'agafem i baixem els braços. Inhaleu i exhaleu. Què hem fet fins ara? Hem saludat al sol i a la lluna i després hem notat com els arbres creixien, les seves branques pujaven i les flors s'obrien a la primavera. I sabeu altres coses de la primavera? Doncs hi ha ocells, mixons, com ho diem a Lleidatà, tot darrere, que a l'hivern
marxen, cap a la tardor o a l'hivern marxen perquè fa massa fred aquí. I se'n van a zones més càlides. Són ocells migratoris que marxen a l'hivern i tornen a la primavera. N'hi ha d'altres que es queden a l'hivern i marxen a zones més càlides cap al nord. Però ara mirarem aquests que marxen i tornen a la primavera. N'hi ha uns que són els flamencs. Coneixeu els flamencs? Jo els he vist al Delta de l'Ebre i al Delta del Llobregat. Són molt xulos, són grans com de color rosa. Si no els heu vist no passa res perquè sereu un flamenc vosaltres. Mireu, portarem la cama dreta, tot el pes del cos a la cama dreta. I pujarem la cama esquerra, o bé poquet o una miqueta més, perquè els flamencs estan així. Sempre amaguen una cama. I tenen un pic aquí, curvat i gran. A veure, fem de flamencs? Som uns flamencs. Vigileu, no caigueu. És la posició en la qual estem treballant l'equilibri. Els flamencs tenen molt equilibri. Són de color rosat. Sabeu per què? Perquè mengen uns peixets i uns crustacis que són rosats, com unes gambetes, gambes rosat, que sabeu les gambes que són de color rosa. I la pell, les plumes, se li tenyeixen d'aquest color. Com les gambes que mengen. És com si nosaltres ara mengem enciams, tornéssim verds. Molt bé. Quins flamencs més xulos. I d'aquí baixem i anem a fer el flamenc amb l'altra cama. Molt bé. Vigileu, no caiguem. Si algú no pot aguantar-se bé, que es fiqui al cantó d'una paret i s'ajudi de la paret. Portem ara el pes del nostre cos, ara notem que tenim el pes a la cama esquerra i anem a fer un flamenc. I ens quedarem aquí, o pujarem més la cama del flamenc. No la fiqueu aquí al cantó del genoll, que us podríeu fer mal al genoll. O aquí, a dintre de la cuixa. I tornem a fer el flamenc. Inhaleu i exhaleu. Pel nas, si podeu. És a dir, agafeu aire pel nas i el traieu pel nas. Si caieu no passa res, els flamencs a vegades també cauen i tornen a pujar. I volen molt alt. Quan volen ajunten les cametes i obren molt les ales. I baixem. Baixem el pic del flamenc i descansem un segon. Noteu com ens hem sentit? Sent flamencs. I també hi ha uns altres ocells migratoris que potser que els flamencs no els han vist aquests dies perquè no han pogut sortir de casa. Aleshores, segurament, però sí que podeu haver vist uns ocells que estan molt a prop de les nostres cases. Sabeu quins són? Que han vingut fa pocs dies, fa unes 2 setmanes van arribar. Les orenetes i els falciots. Les orenetes i els falciots són ocells també que van a l'hivern, se'n van cap a l'Àfrica i després tornen i ara estan fent els seus nius i estan voltant i fan molt xivarri, sempre, canten molt bonic. Jo al matí, a 2:45 del matí, cada dia les sento, les orenetes. Però ho fa d'oreneta. Sabeu que són totes negres per aquí darrere i aquí tenen així la fatxilla blanca i aquí és una mica de color roig, color vermell. Fem d'oreneta? Molt bé. A veure aquestes orenetes. A veure, mireu, per fer d'oreneta, les orenetes tenen les ales molt llargues en comparació amb el seu cos petitet. Posarem la cama dreta al terra i
aixecarem les mans en forma d'ales. I d'aquí, si podem, aixecarem la cama esquerra. I ara som una oreneta. O un falciot, si us agrada més. Els falciots tenen les ales una mica més llargues i són una mica més grans que les orenetes. Si caiem, no passa res. Intenteu tenir, sobretot les persones grans, les dues caderes alineades, els malucs alineats, no aixequeu més un que l'altre. Porteu la panxeta cap a dins i el sol per via cap amunt. Si alguna persona que està embarassada farà la posició molt menys intensa, aquí. O si us costa una mica, aquí també som orenetes. Aquí o aquí. La cama dreta, si podeu estar estirada, però si no la dobleguem una mica. Intentem portar la barbeta en direcció a la gola. I agafem aire i pugem. Uau, com hem volat pel cel! Però ara volem ser l'oreneta amb l'altra cama. Anem? Penseu que sou unes orenetes i que voleu. Molt bé. Portarem tot el pes ara a la cama esquerra. I ens elevarem. Estendrem les ales primer i pujarem per volar. Ens podem quedar aquí. Aquí també volem. I elevem la cama. La barbeta en direcció a la gola, la cama de davall o estirada o una mica doblegada per aguantar millor l'equilibri, els dos malucs alineats, la cama de darrere ben estirada, els braços estirats. Som una oreneta i estem volant pel cel. Molt bé. I anem a reposar, potser amb un estenedor, que ja anem a les cases estenedors a les orenetes. I tanquem els ulls i reposem. I agafem aire pel nas i traiem pel nas. I sentim si ens ha agradat volar pel cel. Si no heu vist les orenetes, quan acabem la classe, us convido que aneu a una finestra que tingueu, o si teniu pati o el que tingueu, que pugueu veure el cel, i us estigueu una estona observant si podeu veure orenetes i falciots i conteu quantes orenetes veieu i quants falciots veieu. Jo a vegades, quan miro aquesta finestra d'aquí dalt, les veig passar i m'estic una estona veient quantes em passen. M'imagino que soc una oreneta i volo amb elles. Ho farem després de la classe? Després, continuem explicant les coses de la primavera. Doncs a part d'aquests animals que estàvem dient, que són migratoris, que a l'hivern marxen a llocs més càlids, estan més bé i tornen a la primavera, també hi ha animals que tampoc els agrada massa l'hivern ni el fred i el que fan és hivernar. Què és hivernar? Hivernar és que quan es disminueix les hores de llum, hi ha poca llum, comença a fer més fred, ells se'n van a dormir. Quins animals són aquests? Que en coneixeu algun? Jo us en mostraré alguns i tots serem aquests animals. Us sembla bé? A veure, quins animals hivernen? Les serps. Les serps hivernen. A veure, fem una serp. Ens posem de panxa al terra i posarem les mans aquí. Això som la serp. Però si volem ser una serp una miqueta més gran, portarem les mans cap al terra, elevarem aquí l'esquena i som la serp. Si voleu podeu treure la llengüeta com la serp. Així olorem les serps. Aquí.
apreteu el culet i apreteu les cuixes, les cametes, però no feu mal a l'esquena. Aquí. Som una serp. Què voleu ser? Una serp d'aigua? Hi ha unes de molt xules que viuen als pantans i no piquen, no fan mal, no tenen verí. O una serp verda que viuen als camps, a molts trossos. A vegades quan vaig en bici me creuen unes serps verdes molt grans. Una serp blanca, aquestes tampoc piquen. Ni la verda ni la blanca. El que s'ha de vigilar que a Catalunya és un escurçó que viu a la muntanya, que tenen el cap triangular, aquestes sí que piquen, tenen verí. Però elles ho fan per defensar-se, no pas perquè siguin dolentes, les serps. I aquí farem aquesta serp. Quina voleu ser? La serp verda, la blanca, la d'aigua... Potser voleu ser un escurçó. Molt bé. I sabeu quins altres animals hivernen? No fan gaire soroll durant l'hivern. Les granotes! Ui, passem de dibuixar en caça d'aquesta serp. De caça la granota. Com fan les granotes? A veure, mira, farem una granota i ara fem les maneres. Però el que farem és obrir les cames, els genolls, estaran a l'amplada de l'esterilla, de la màrfega, aquesta que tenim aquí, de la màrfega. I el que farem és posar el cos cap endavant. Aquí, i obrirem les cames per notar, hem de notar una cosa, aquí que estirem tota la part de dintre de les cametes. La part de dintre de les cames l'estirem. Per tant, si així no noteu que us estira, el que fem és obrir una mica més les cames. Aquí, aquí. I potser teniu les cames completament com unes anques de granota, unes cametes de granota, potes de granota. Mireu, aquí. I noteu que som una granoteta. I aquí respireu, imaginant molt bé que sou una granota que es va despertant de la seva letàrgia, del seu dormir, perquè ja hi ha més hores de sol i la temperatura és una mica més alta. A veure, les granotes. Molt bé. I d'aquesta granota tan xula, el que fem és pujar, vigileu, vigileu aquí que no us feu mal. I a poc, aquí. Molt bé. Aquí. I sabeu qui també dorm a l'hivern? Els ossos. A veure, fem un os dormint. Aquí dormint a la cova, l'os. Són molt grans, són uns ossos grans. Ara, a les muntanyes del Pirineu també podem trobar ossos. A veure si són aquest os del Pirineu, aquesta osseta, aquesta ossa del Pirineu. Està allà dormint a la seva cova durant l'hivern. I arribem a la primavera i us noteu que us comenceu a despertar i pugeu, feu un gran badall, un gran badall d'ossa, i poseu les manetes aquí darrere i us aneu despertant. O els podeu posar més avall i us desperteu encara una mica més. I respireu per el nas. Feu l'aire ara per la boca. Agafeu l'aire pel nas i el traiem per la boca. Agafem l'aire pel nas i el traiem per la boca. Agafem l'aire pel nas i el traiem per la boca. L'última vegada.
suaument pugem. I aquest os, aquesta ossa, també s'estiren una mica més, una mica més, una mica més. Oh, que bé! I necessiten, són molt grans, s'han d'estirar més encara. Necessiten estirar una mica més de cantó i posen la mà dreta al terra i posen la cama esquerra estirada i aquí estan estirats. Oh! I si volen estirar una mica més, a veure si podem, estiren també la cama dreta. I encara si volen estirar una més, pugen la cama esquerra, s'estira-los, s'estira l'osseta, estireu-vos, estireu-vos, estireu-vos. Aquí estireu-vos, estireu-vos, estireu-vos. Oh! Que bé que ha anat a dormir tot l'hivern. I baixen i s'estiren ara de l'altre cantó. Portem la mà esquerra al terra, portem la cama dreta estirada, estirem la mà dreta. Oh, que bé, aquí estirades, estirades, estirades. Potser l'ossa es pot estirar una mica més i s'estira una mica més aquí. Oh! I potser pot pujar la cama dreta per estirar-se una mica més. I la mà dreta cap amunt. I s'estira aquesta ossa. Oh! Oh! I baixa la osseta i porta les dues mans al terra i fa un saltet i porta les mans cap enrere. I ara s'estira. Puja aquí. Oh, que bé la ossa com s'estira. Aflagin el peu pel nas. I potser es vol estirar una mica més i estirem les cames i aquí s'estira aquesta osseta, aquest osset. Inhaleu i exhaleu pel nas si podeu estirar-vos i poseu el culet ben apret cap amunt. Aquí. I la osseta baixa. I ja pot sortir cap a fora. Ja s'ha despertat. Oh, i fa moviments amb els canells. S'acaba de moure. Molt bé. I sabeu també qui hiverna? La tortuga? Potser alguns trobeu una tortuga de terra, del jardí, i aleshores a l'hivern s'amaga i surt, en aquesta època comença a sortir. I a veure com fan les tortugues? Molt bé. Ensenyaré dues maneres de fer de tortuga. Cornassa, art de cornassa i cornassa. La meitat de la tortuga o tota la tortuga. Molt bé, portarem les plantes dels peus, aquí, les plantes dels peus juntetes. I ens separarem una mica, que hi hagi distància entre els talons i la part de dintre de les cames. I portarem les mans per davall de les cames i anem a buscar els turmells. I el cap el deixarem caure el capet. Aquí. Ara som una mitja tortuga, podríem dir. Això és la closca de la tortuga, l'esquena és la nostra closca. Ja tenim el capet cap a dins. Encara estem a dintre de la closca. Estem encara despertant-nos. I si algú vol anar una mica més enllà, ens podem quedar aquí, Quedeu-vos aquí. Però si algú vol anar a fer la tortuga cormàssana completa, cormàssana és això que us dic, és el nom aquest, amb aquesta llengua que es va escriure el ioga, el sànscrit. El que fem és portar les cames cap als cantons i les mans cap enrere. I aquí tenim una poteta, l'altra poteta i les mans, és una i l'altra. I aquí la tortuga ja s'ha despertat i ha sortit de la closca. Ens podem quedar aquí amb la closca. Ens podem despertar aquí només. Aquí. O bé, despertar-nos del tot, a veure si podem. Em fico aquí perquè veieu com tinc les manetes, si us ho ensenyo. Aquí, aquí, i ja estirem. Aquí. I aquí són les altres potetes de la tortuga. I ens quedem un ratet amb la tortuga.
Imagineu ben bé que som una tortuga. I que us esteu despertant de la hibernació, d'haver dormit durant l'hivern. I a poc, sigueu la tortuga que sigueu, molt a poc no ens fem mal, sortim de ser una tortuga. S'estaven aquí, ara aquí notem que ens estem despertant a poc, i sortim. Uau! Què us agrada ser una tortuga? O no? Us agraden les tortugues? Ostres, hem set una serp, una granota, un os, una tortuga, tots animals que dormen a l'hivern i es desperten a la primavera. Molt bé. Us heu fixat també que hi ha més insectes ara? Mosques, papallones, marietes, potser libèl·lules també heu vist. També us convido després que mireu per la finestra a veure si veieu alguna mosca. Ara acabem la classe. Però ara farem tots aquests animals, serem tots aquests insectes. A veure, som primer una papallona? Molt bé, portem ara les cames una mica més cap a dintre. Així, molt bé. Ens agafem amb els dits de les mans, mireu, quins dits tenim? Amb el primer i amb el gros. Doncs amb el segon i amb el tercer ens agafem els dits grossos del peu. I aquí aletegem molt a poc, com una papallona. Les nostres cames són com les ales de la papallona. El que intentem fer és inhalar, pujar, exhalar quan baixem. És a dir, pugem, agafem aire, exhalem, traiem l'aire pel nasset. I tanqueu els ulls i us imagineu que sou la papallona que us agrada més. Us agraden les blanques o aquelles papallones que són com taronges marrons amb taques negres? O aquelles que són roixetes també amb unes taques negres petites? O unes molt petitetes que són una mica blavetes que es troben sempre a la muntanya? Quina papallona us agrada més? O unes que són totes marrons com vellutades, com si fossin de vellut? Tanqueu els ulls i sou la papallona que us agrada més. I ara tancar els ulls. M'he recordat d'una papallona que és flava i és molt gran, que es diu Morfo, que viu a un país on va viure un any, que es diu Costa Rica, que està a l'altre cantó del mar, de l'oceà. Està a Amèrica. És molt gran i és molt bonica. I m'he recordat d'aquella. Continuem sent unes papallones que volem. Molt bé. I per les papallones potser heu vist unes libèl·lules. Les libèl·lules tenen les ales molt més llargues, són així allargades. A veure, fem ales de libèl·lula. Les nostres cames són ales de libèl·lula. I podem estar aquí notant que som unes libèl·lules amb les cames ben allargades. O podem baixar una miqueta, per ser la libèl·lula, aquí tenim el cos, la libèl·lula baixa el tronc i aquí vola. Ens podem quedar aquí. I a veure si recordeu alguna libèl·lula. Potser no l'heu vist mai cap, no us en recordeu quina és, no passa res. Són com papallones, però amb les ales més primetes, transparents, més llargues, les ales, i tenen el cos, algunes de color marró, d'altres blaver. A mi m'agrada molt una que té el cos de color roig.
és que són roges, vermelles. Són molt boniques, m'agraden molt aquelles. I jo ara m'imagino que sóc una libèl·lula roja. Doncs d'aquestes les podem trobar per aquí a Catalunya. Quines libèl·lules més boniques, quines ales més esteses. No cal que baixeu el tronc a terra, el tronc pot estar tirat. Només heu de notar que teniu les ales, les cames, ben estirades, com les ales de la libèl·lula. Molt bé. A poc sortim de ser una libèl·lula. Ui! I a mi s'ha fet la papallona al cap. Hola, mireu. Ha vingut la papallona. La torno a posar on estava. I les marietes? Que heu vist alguna marieta? Depèn com, és una mica difícil de veure-les, però cada vegada ara ja tornen a venir més. Són uns animals superbonics, aquests que són de color roig, vermell, amb taquetes negres. Recordeu quines són? Si no, la farem que som una marieta. A veure, portarem el cap al terra. Molt bé. I aquí elevarem els braços com si fossin les ales de la marieta. La marieta, mireu, té els bracets aquí i va caminant normalment. I quan s'espanta o vol marxar per anar a donar-te una flor o d'una fulla a una altra, el fas pujar les ales i les extén. A veure, baixem les ales, les pugem, les extenem. Baixem les ales, les pugem, les extenem. I aquí respireu pel nas, tanqueu els ulls, continueu movent les ales. Imagineu, visualitzeu que sou una marieta. Si voleu, deixeu ara les ales cap amunt. Ens quedem aquí una estona. Sent marietes, totes, tots sou marietes. Molt bé, portem les manetes al terra, elevem el cap. Oh, quants insectes que hem set! Vam ser papallones, vam ser libèl·lules, vam ser marietes. I ara, sabeu què m'agradaria? Que molt a poc, aneu cap a la finestra que teniu més a prop, l'obriu i oloreu la primavera. Mireu la primavera. Escolteu la primavera. Però només un momentet. Obriu, feu així. I tanqueu i torneu a venir. Si esteu allà fora, mireu. I si no teniu finestra, teniu un petit balcó, sortiu un moment i torneu a entrar. Va, us espero, però ràpid. Caminant poc, però no esteu molta estona. Us espero aquí. I també vaig a veure què és la primavera. Aquí. I la miro, i l'oloro, i la sento a la meva pell, i l'escolto, i la tasto, però també, veure aquest aire? Quin gust té aquest aire de primavera? Aire de primavera! Heu tornat ja? Sou aquí? Heu obert la finestra, heu mirat per la finestra i heu olorat, heu sentit, heu notat
Heu tastat, heu escoltat la primavera? Doncs ara baixarem al terra una altra vegada. Esteu totes aquí? Molt bé. Si esteu totes aquí, baixem al terra i ens estirem. Abans estirem al terra, estirem-nos al terra. Molt bé. Aquí. I estireu-vos bé primer, estireu-vos bé. Si teniu fred, poseu-vos una manteta i us tapeu. I recordem totes les coses que hem explicat de la primavera i totes les coses que heu set de la primavera. Hem saludat al sol i a la lluna. Som set un arbre que pujaven les branques cap amunt, unes flors ben boniques, els animals que migraven, els animals que hibernaven, tots els insectes que també es desperten, que surten a la primavera. Finalment hem olorat, hem sentit, hem notat, escoltat i tastat la primavera. Obrim una miqueta la finestra, o sortim pel balcó, o el que hagueu fet, o mirant la finestra com he fet jo. I ara tanqueu els ulls i penseu, imagineu, visualitzeu què és el que us agrada més de la primavera. Alguna cosa que us faci somriure, que us tragui una rialla, un somriure a la cara. Què és aquesta cosa de la primavera que us fa somriure? I que la podem veure des de la finestra de casa, o des del balcó de casa, o de la terrassa. Què és aquesta cosa que us fa somriure? Imagineu-la, penseu-la. I aleshores passeu aquest somriure que imagineu, que us fa somriure per tot el vostre cos. I els vostres peuets somriuen, els turmells somriuen, les cames somriuen, els genolls, les cuixes, els malucs somriuen, el culet somriu, tota l'esquena somriu, la panxeta, les costelles, les mans, els braços, les espatlles, el coll, la nuca, els cabells, el cap, els ulls, el nas, la boca, tot el vostre cos somriu. Podeu sentir el batec del cor? Podeu escoltar el batec del vostre cor? Torneu a imaginar aquesta cosa de la primavera que us fa somriure. I ara porteu aquest somriure al cor. I noteu que quan el cor fa pum, pum, aquest somriure va per tot el vostre cos, tota la sang que va per tot el cos. És un gran somriure. És un somriure d'una cosa que existeix aquí i ara, que us agrada de la primavera, que és on estem. I us explico, a mi m'ha fet somriure l'oreneta. L'oreneta, aquest somriure que m'ha fet l'oreneta, el porto per tot el cos. I ara visualitzo com aquest somriure s'expandeix a través del cor i l'oreneta està allí volant. Potser és difícil, però podem estar una estoneta
amb una mica de silenci, uns segons més. Torneu a imaginar que us fa somriure de la primavera. És una cosa que tenim aquí, que ens fa estar contentes. Mantém el nostre cor bategat amb aquest somriure. I a poc, agafem aire molt fort, traiem l'aire i ens estirem molt estirades com si ens tornéssim a aixecar de dormir. I si volem anem cap a un cantonet, cap a l'altre, aquí movem-nos una mica, aquí ens movem i portem el nostre cos cap a un cantó. Tornem a recordar el somriure que teníem ara i enviem aquest somriure. Potser a molts nens i nenes i persones que ara mateix potser no el tenen. Els hi regalem el nostre somriure. I a poc s'aixequem. Molt bé. I creu un moment les cametes. I agafem aire, i el traiem. Cantarem totes una cosa que farem. Om. Cantem amb mi. Imaginem aquesta cosa que ens fa somriure. I agafem l'aire i cantarem totes. A veure com cantem. Moltes gràcies, un somriure molt gran per totes, molt bon dia.